Ximo Puig, secretari general del PSPB-PSOE, ha instat el Consell de Mazón a respectar l'Estatut d'Autonomia i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Ha denunciat que les propostes de PP i Vox constitueixen un esment a la cultura. Aquestes declaracions les va realitzar abans de la presentació del seu llibre Una idea d'esperança. Per altra banda, Puig ha subratllat la importància de parlar el valencià i ha criticat les declaracions del conseller d'Educació, José Antonio Rovira, sobre l'existència de diferents normatives lingüístiques. El més important del valencià és utilitzar-lo, usar-lo. El que és molt poc raonable és que el govern valencià actual pràcticament no usa el valencià o, fins i tot, que el propi conseller d'Educació valore tot el que és la disbauxa, l'absurd que significa que hi hagin distintes normatives. Considera aquesta postura com absurda i desraonada i lamenta que vagi en contra del valencià i d'una societat madura que no busca tornar a polítiques passades. Això el que fa és anar contra el valencià, clarament. El líder socialista ha recordat un acord previ amb Zaplana per despolititzar la llengua valenciana. Vam arribar a un acord amb el senyor Zaplana, els socialistes, en el seu moment, i després el conjunt de les forces polítiques, per tal de traure la llengua de la política partidista. I això se va aconseguir gràcies a l'esforç del Pacte per la Llengua que va proposar el Partit Socialista. A partir d'aquest moment hi ha una Acadèmia Valenciana de la Llengua que està en l'Estatut, i això és el que hi ha que respectar. Tot el que més del que es tracta fonamentalment és d'utilitzar el valencià, usar el valencià, que això és el que farà la nostra llengua tindre tota la perspectiva que necessita. En referència al seu llibre, Puig el descriu com una resposta a la nova realitat de la comunitat valenciana. Intentar fer una carta de resposta immediata a el que ha sigut un resultat electoral, que és una nova realitat de la comunitat valenciana, tot i posar en valor allò que s'ha fet durant aquests 8 anys. Aquesta reparació, reconstrucció i renaixement de la comunitat valenciana que va tindre futur i per això l'esperança.